com heu arribat? Nosaltres estem a Colmar dormint i hem arribat aquest matí. Molt bé. I què li sembla l'ambient que hi ha? Com sempre, molt maco. Sí? Sí. Què és el que va fer que es decidissin a venir? Nosaltres, la ira, l'amor i tota una sèrie d'emocions que no havíem viscut mai a la nostra vida. Han anat a totes les manifestacions? Quasi bé totes. A Brussel·les hi van anar, per exemple? Sí. A cada una està aquí tot. Cada una té tot. Està aquí tot. I com és que s'ha decidit a venir? Perquè el meu vot no està representat, ja que ha de defensar-lo. I creu que la mobilització servirà d'alguna cosa, vistos els precedents, més que res de la logo oficial que sembla que no? És l'eina que tenim sense fer violència, per protestar. I creu que potser no acabarà venint, no acabarà venint, li semblaria bé que aquí? Sí. No pot venir. No pot venir, pel risc de detenció. Evidentment. D'on veniu? De... Venim de Tarragona. Una miqueta, nosaltres funcionem com a taca d'oli, sí, dels avis i les àvies de Tarragona, de Reus, de Riudoms, de Cambrils, de tot un munt de pobles que hi ha per allà. Ens hem ajuntat, hem muntat autobús. Fa dos dies que som aquí i hem fet una mica de turisme perquè si no ens moríem de tant de... Que vau arribar dilluns. Vam arribar dilluns, vam arribar dilluns, ahir vam estar per Colmar, vam estar per tot arreu i a la tarda vam estar aquí, no? Molt bé. I pensem, doncs, aguantar fins que calgui. Que aneu a totes les manifestacions, normalment? Sí, fins ara hem anat a tot arreu i hem muntat algunes coses per la nostra banda. Tant a Montserrat, vam muntar 800 avis a Montserrat, doncs que van haver l'edat de Montserrat, hem anat a Madrid, hem anat a això i ara estem preparant alguna coseta, si convé, per anar a Waterloo, el que sigui. Molt bé. I creu que la manifestació d'avui servirà perquè l'Europa oficial es mogui o prengui consciència, si més no, de l'Europa oficial té altres problemes, però el que hem de fer nosaltres és que vegin que on hi ha la democràcia és des. Si l'Europa no canvia una miqueta i mentre deixin morir la gent en no sé on i totes aquestes coses, vull dir, aquesta Europa no sabem si ens representa massa o no. Creiem que la manifestació servirà perquè Europa prengui consciència de... Bueno, esperem si més no que sí. Sí, jo crec que sí. A més, hem firmat algunes coses per Holanda, que si aconseguien més de 200.000 firmes, el Parlament estava obligat a parlar sobre el tema d'això. I creieu que el moment actual de l'independentisme, que sembla que hi ha més unitat entre la gent que no pas entre els partits, creieu que això se solucionarà en el curt termini? És a dir, que arribarem als 2 anys de presó preventiva o la sentència del Suprem sense arribar a la unitat de l'independentisme? No sé. Jo no tinc massa confiança en els partits polítics ara mateix, la veritat, perquè estan molt distanciats, però esperem que sí, perquè si no, no anirem enlloc. I què creieu que ha de passar més perquè els partits vagin bé? Doncs que deixin estar, o sigui, que se centrin més en aconseguir la república, llavors ja, doncs ja ens barallarem quan ho haguem aconseguit, però que deixin estar les seves, o sigui, les contradiccions que tinguin entre ells. I com a persones més joves que sou, creieu que en algun moment, en el curt termini, es podrà arribar a la independència o que això va més per llarg del que semblava durant l'octubre del 17? No ho sé, la veritat és que no ho sé. Jo crec que va per llarg. Per això el Consell, aquest espai lliure que es actua